Des de la UGT de Catalunya i davant d'un nou 25 de novembre, volem dir ben alt i ben clar que ja estem faltes, no?, de tanta i tanta violència masclista. La violència masclista té moltíssimes cares. Una d'elles, i la més sangrant, és la de l'assassinat masclista. Aquest any, aquí a Catalunya, ja portem 16 dones assassinades per violència masclista, a la vegada que també hem d'acumular aquesta dada també la de 3 nens o nenes assassinats per violència vicària. La violència masclista té moltíssimes cares. Aquesta és la màxima de la seva expressió, però també hi ha la violència sexual, la violència digital, la violència de segon ordre, tot un plantall de violències que tenim. I dintre de l'àmbit laboral també patim el que és l'assetjament sexual i per raó de sexe. És per tant que des de la UGT de Catalunya volem fer una crida a que totes i cadascuna de les empreses tenen l'obligació de tenir un procediment d'actuació en el cas que hi hagi una denúncia i a la vegada també han de tenir mesures de prevenció front l'assetjament sexual i per raó de sexe. A Catalunya tenim al voltant d'unes 700.000 empreses. D'aquestes, totes tenen l'obligació de tenir aquest procediment d'actuació, aquest protocol d'assetjament sexual i per raó de sexe. És cert, tot i que encara siguin d'una persona treballadora, dues persones treballadores, una persona no, evidentment, dues persones treballadores, han de tenir aquest procediment d'actuació. És cert que la llei obliga, en aquest cas, a les empreses que són de més de 50 persones treballadores a tenir un pla d'igualtat. I dintre d'aquest pla d'igualtat ha d'haver-hi aquestes mesures de prevenció front l'assetjament sexual i per raó de sexe. Aquí ja estem parlant d'un altre número, molt diferent d'empreses que tenen aquesta obligació, que al voltant de Catalunya podem dir que només tenen registrat aquest pla d'igualtat la meitat de les empreses que estan obligades a tenir-lo. És per aquest motiu que nosaltres fem una crida a aquelles empreses petites, mitjanes, que no tenen representació sindical, que no tenen, en aquest cas, la capacitat de tenir persones específiques per treballar el tema de violències masclistes en l'àmbit de l'empresa, que han de tenir aquests seus protocols i procediments d'actuació davant l'assetjament sexual i per raó de sexe. I fem una crida també de que hem de tenir d'una vegada per totes dades reals de lo que està passant i el que s'està patint dintre de les empreses. Les empreses han de ser espais segurs tant per les dones que estan patint violència masclista com per les mateixes treballadores que dintre de l'empresa no poden estar patint l'assetjament sexual i per raó de sexe. Per tant, volem un registre públic de tots els procediments d'actuació, de tots els protocols i que sigui auditable. Volem tenir les xifres del que realment està passant en l'àmbit de l'empresa. Les empreses poden ser també elements socialitzadors envers aquesta violència. Hem de canviar el focus, posar a la víctima en el centre, però no en l'acusació.